Bueno, en quin moment estem? Doncs sabem pels mitjans de comunicació que ens han condemnat a 3 anys de presó, tot i que encara no hem estat notificats. La notícia es va filtrar a la premsa abans que nosaltres, que ha estat una tònica general durant tot el procés. I això, ens han condemnat a 3 anys. Estem a l'espera de que el Tribunal Suprem li notifiqui a l'Audiència Nacional i l'Audiència Nacional ens ho notifiqui. Aleshores, a partir d'aquí veurem el que passa. El missatge ideològic és molt clar. Tolerància zero a la participació ciutadana directa, fora dels canals representatius. I qui gosi protestar serà durament castigat. El cas del Parlament no només ens afecta les encausades i condemnades que hem d'afrontar el risc a l'ingrés a la presó a l'espera que Europa ens acabi donant la raó i condemnant a l'Estat espanyol per vulneració dels drets fonamentals. Aquesta sentència ens condemna a tothom perquè amb la rebaixa del llindar de protesta permesa, junt amb les darreres reformes legals com la llei Mordassa, totes podem ser objectiu de la repressió. Indignades, sanitàries, mestres, estudiants, aturades, hipotecades, migrades. La solidaritat és la nostra millor arma. Us necessitem a totes per tirar enrere l'ingrés a presó. Ni un pas enrere, seguirem lluitant!